Arribem a Prats de Molló i contemplem la fortalesa que França va construir a la vila quan va obtenir el control d'aquests territoris el 1659. Però la història militar d'aquest poble, avui dedicat al turisme de muntanya, té un altre episodi molt destacat. El novembre del 1926, en temps de la dictadura de Primo de Rivera, Prats de Molló havia de ser el punt de partida des d'on un centenar d'homes armats, comandats per Francesc Macià, creuaria la frontera pel Coll d'Ares i envairia Catalunya per proclamar-ne la independència. L'intent va ser un fracàs absolut, però va convertir Macià en una figura mítica. En un racó de la comarca del Ripollès, el poble de Beget, és un tresor que s'ha mantingut gairebé inalterable en el temps. L'església de Sant Cristòfor, del segle XII, conserva a l'interior l'anomenada Majestat de Beget, una talla romànica molt valuosa. En tota aquesta part dels Pirineus hi sovintegen mostres exquisides d'art romànic, un estil que se sap integrar com cap altre en el paisatge. A Catalunya, aquest art medieval viurà el seu moment més esplendorós entre els segles XI i XIII. És l'hora d'entrar a la vall de Camprodon, a la capçalera del riu Ter. El monestir de Sant Pere, l'església de Santa Maria i, sobretot, el Pont Nou, són els punts de referència d'aquesta població que té gairebé 900 anys d'història. Camprodon és, des de fa més d'un segle, un centre d'estiueig important. Som al cor dels Pirineus de les comarques de Girona, una de les zones pirinenques sens dubte preferides pels milers de practicants de l'excursionisme a Catalunya. Remuntant el Ter s'arriba a Setcases. Diu la llegenda que aquest és l'indret on es van aturar, fugint de la neu de les muntanyes, els 7 fills d'un pastor cec i on cada un va construir una casa. Molt a la vora hi ha el Costabona, un cim de poca dificultat alpinística, però que té un mèrit que ningú no li podrà prendre. És la primera muntanya que, venint del Mediterrani, supera els 2.000 metres d'alçària. Aquests cims, de gran bellesa, d'alçària i dificultat mitjanes, són ideals per iniciar-se en l'alta muntanya. Curiosament, l'excursionisme neix al nostre país durant la Renaixença amb una clara vocació cultural i científica. De mica en mica, l'excursionisme s'anirà convertint també en un esport. Dècades més tard, un altre esport de muntanya molt més massiu transformarà la vida pirinenca, l'esquí. Les diverses dificultats que ofereixen les 12 pistes de Vallter 2000 fan que sigui una estació idònia per practicar-hi l'esquí en família. L'esquí és un exemple de com l'home vol divertir-se a la muntanya i aprofitar les possibilitats que li ofereix la natura. Les estacions d'esquí són, també, una font de riquesa magnífica per les terres pirinenques. L'estació de Vallter és la més oriental de tots els Pirineus i està envoltada de muntanyes emblemàtiques, com el Bastiments o el Gra de Fajol. En aquesta vall, a 2.400 metres d'altura, hi neix el riu Ter, que inicia aquí un recorregut de 195 quilòmetres fins a anar a morir al Mediterrani, a Torroella de Montgrí. Seguint el curs del riu Ter, ens endinsem en les terres mitjanes del Ripollès, al territori del mític Comte Arnau, el protagonista, segurament, d'una de les llegendes més populars dels Pirineus. Expliquen que aquest cavaller feudal aventurer maltractava els vassalls, no pagava el sou als seus soldats i seduïa les donzelles de la contrada, i que fins i tot va entrar d'amagat en un monestir per seduir-ne l'abadessa. El comte Arnau, quan va morir, diu la llegenda, va ser condemnat a vagar eternament per les muntanyes del Ripollès. El nom de Ripoll anirà lligat per sempre als orígens de Catalunya. El seu monestir cèlebre, fundat pel comte de Barcelona Guifré el Pelós al segle IX, va ser durant molt de temps un centre fonamental de creació i difusió de la cultura catalana més primerenca. La Plana queda de nou enrere. La Serra Cavallera té el Taga com a cim més destacat. Aquesta piràmide verda, majestuosa i vertical, ofereix a qui entrepitja el cim una vista privilegiada. Es té constància documental de l'existència de Ribes de Freser des de l'any 982, tot i que sembla que el primer nucli habitat es va fundar al segle V. Avui, Ribes és un poble que viu en gran part del turisme de muntanya. Ribes és el punt de partida d'un dels pocs trens de cremallera que trobem als Pirineus, el Cremallera de Núria. Es va inaugurar l'any 1931.
I si es vol evitar una llarga i dura ascensió a peu d'unes quantes hores, és l'única manera d'accedir al santuari de Núria. Lent, però inaturable, el cremallera recorre amb seguretat els 12 quilòmetres i mig que separen Ribes de Freser de Núria mentre travessa un paisatge extraordinari. Gairebé una desena de túnels són imprescindibles per superar els més de 1.000 metres de desnivell del recorregut. Núria apareix de sobte, donant la benvinguda a qui el coneix, i sorprenent el qui, per primera vegada, veu el santuari situat enmig d'aquest cercle de muntanyes imponent. Diu la llegenda que Sant Gil va arribar a aquesta vall pels volts de l'any 700 i s'hi va quedar a la vora de 4 anys. Molt més recentment els esquiadors han arribat a Núria. Diu la tradició que en aquesta estació i a la de la Molina és on han après a esquiar la majoria d'esquiadors catalans. Les muntanyes envolten Núria amb una forma circular. Per això reben el nom de l'Olla de Núria. Són una dotzena de cims amb alçàries que van dels 2.600 als 2.900 metres. Fer la ruta sencera d'una tirada és una de les excursions més boniques que es poden fer als Pirineus. Deixem pel final el rei indiscutible d'aquesta regió pirinenca, el Puigmal. Des del santuari de Núria, 1 hora i mitja d'ascensió permet arribar-hi a peu, però per l'aire és qüestió de molt pocs minuts. No és un cim que presenti gaires dificultats tècniques per pujar-hi, però potser perquè és la muntanya més alta dels Pirineus orientals catalans, des de sempre ha estat un referent en el món excursionista. Pel vessant francès, el massís ha estat conquerit per la mà de l'home, però sense gaires estridències. Les pistes del Puigmal permeten un esquí tranquil, familiar, allunyat de les aglomeracions de moltes pistes veïnes. La vista des de la cota més alta de l'estació a 2.600 metres d'altura és gairebé insuperable. A l'estiu, sense neu, mostrant despullat les formes arrodonides, el Puigmal ofereix el perfil més acollidor. Des del cim la vista es perd a l'horitzó. Cap a l'est, el Cap de Creus, l'extrem més oriental de la serralada pirinenca, ja queda lluny. Però cap a l'oest, els Pirineus només han fet que començar.